Al voltant de Sant Nicasi, l'Associació de la Gent Gran de Gavà celebra el Dia del Soci, una festa en la que els socis de l'entitat són els protagonistes i en què, a banda de ballar durant tota una tarda, reben un lot de Nadal i participen en el sorteig de regals, gentilesa dels comerços de la ciutat. L'acte més emotiu d'aquesta festa, però, és l'homenatge que es fa a tots els socis que aquest any han fet els 90. L'alcalde Joaquim Balsera va assistir a l'homenatge per lliurar en aquests socis una placa commemorativa. Més de 600 socis de l'Associació de la Gent Gran de Gavà van recollir el seu lot de Nadal en el Dia del Soci, un obsequi ideal per acompanyar els àpats típics d'aquestes festes. Un paquet de galets per fer la sopeta de Nadal, que està tan bona amb caldet i això. Una ampolla de cava. Una ampolla de vi. Una llauneta d'olives. Una llauneta de préssec. Un paquet de neules i una barra de torró de xocolata cruixent. Un cop havien recollit el lot, els socis ja podien passar al pavelló Llac Mamarc, on els esperava una tarda de ball i molta gresca. Cada vegada fem millor, cada vegada fem millor. I després la gent, els anys ja no es donen compte que tenen 70 o 80 anys, que estan ballant i saltant com si fossin crios. No, disfruten, és molt bonic. I del ball es va procedir a l'acte més emotiu del Dia del Soci, l'homenatge que es fa a tots aquells que aquest any han complert 90 anys. Enguany han estat 8 socis que van assistir-hi perquè l'alcalde de Gavà els lliurés una placa commemorativa. Tenim una associació que fa 25 anys que vam fundar i hem vist moltes coses amb excursions familiars i em plau molt d'haver assistit a aquest acte, perquè no surto gaire, la veritat. Ells han fet molt per la ciutat i nosaltres el que fem durant aquesta setmana cultural, les festes de Sant Nicasi, és cada any recordar, passar una bona estona amb ells i recordar i felicitar totes les persones que fan 90 anys. És un dels actes més emotius que fem a la ciutat i en aquest sentit m'agrada sempre ser-hi i m'agrada estar amb ells i m'agrada reconèixer aquesta feina i aquest treball que han fet per la ciutat. El Dia del Soci va culminar amb més balls i amb un sorteig en el que es van repartir diversos regals, gentilesa dels comerços de la ciutat.